Quan naixem, el pulmó és un òrgan que encara no està desenvolupat del tot. I el desenvolupament del pulmó, la maduresa del pulmó, es produeix doncs, al llarg dels primers 15 o 20 anys de vida. Què és el que pot afectar la maduresa, la maduració del pulmó? Pot afectar una infecció, però pot afectar la contaminació de l'aire. Tenim un exemple clar amb el tema del tabac, que des de l'any 1950 tenim referències objectives de l'impacte del consum de tabac amb el càncer i d'alguna manera les lleis del tabac, les lleis que limiten el consum de tabac en llocs públics a l'estat espanyol són extraordinàriament recents. L'aire net és un dret, l'aire net és un benefici molt important per la salut i per tant hauríem de treballar des de molts punts de vista per aconseguir aquesta qualitat de l'aire. La contaminació de l'aire es deu, òbviament, a les emissions de la indústria, dels vehicles, emissions antropogèniques. Aquests contaminants s'emeten a l'aire i després tenim unes condicions meteorològiques que es fan dispersar. No? I això, la barreja dels dos, dona lloc a la concentració que respirem nosaltres, els ciutadans. A l'àrea metropolitana de Barcelona, no solament a la ciutat de Barcelona, tenim tres contaminants que són problemàtics. Les partícules en suspensió, l'òxid de nitrogen i l'ozó. L'ozó a l'àrea al voltant de l'àrea metropolitana i sobretot al nord de Barcelona, a l'àrea de Vic, perquè es transporta la massa contaminada cap al nord. Un vehicle de 1992 se li permetia emetre 190 mg per quilòmetre recorregut, un vehicle dièsel. És a dir, si retirem de la circulació un vehicle dièsel de 1992, és l'equivalent a que si retiréssim 35 vehicles actuals. Totes les ciutats més avançades en aquest camp, les ciutats escandinaves, les centre-europees, han aplicat quatre tipus de mesura. La primera és reduir el nombre de cotxes que entren a la ciutat. El segon bloc de mesures són aquelles que fan que els cotxes que entrin tinguin baixa emissió. També les superilles, per tenir zones més verdes. No? I finalment, el quart bloc, és el més important de tots, perquè és necessari per les tres altres, és tenir un transport públic que sigui econòmic, ràpid, ecològic i confortable. I per tant, jo no m'imagino una ciutat plena de cotxes elèctrics, sinó que jo m'imagino una ciutat molt més verda, és la que jo voldria almenys, més separada del trànsit. Si traiem cotxes incrementant el verd, doncs, millorarem en contaminació de soroll, podrem anar més en bici caminant i per tant incrementarem la mobilitat activa i per tant la salut nostra i serà una ciutat no solament més sostenible sinó més sana de viure.